Jordi Cuixart i Jordi Sánchez privats de llibertat. El president d'Òmnium Cultural i el fins ara president de l'Assemblea Nacional Catalana fa més de 90 dies que viuen entre reixes per les seves idees polítiques. Per defensar el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. El mateix pel vicepresident Oriol Junqueras i el conseller d'Interior Joaquim Forn, 75 dies tancats a la presó d'Estremera per tirar endavant el mandat del poble de Catalunya. El dret a manifestació és un dret bàsic en qualsevol democràcia. L'Estat actua com una dictadura. Ens jutgen i ens priven de llibertat per manifestar-nos pacíficament. No ens cansarem de dir-ho. Les entitats no hem comès cap delicte. Jordi Sánchez no ha comès cap delicte. Jordi Cuixart no ha comès cap delicte. Empresonant els Jordis, ens han empresonat a tots. Han passat 3 mesos des d'aquell 16 d'octubre, quan passades les 9 del vespre, l'Audiència Nacional decidia enviar a la presó de Soto del Real Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Les cassolades van ressonar arreu de Catalunya. El país es va omplir d'espelmes amb l'esperança que aquest malson s'acabaria. Al carrer Marina, la seu de l'ANC, es va desbordar de persones que exigien la fi dels empresonaments dels Jordis i del govern. I en tot aquest temps, el govern espanyol ni tan sols li han pujat els colors. Hem vist com juristes, advocats, organismes internacionals han posat el crit al cel per aquesta ordre de presó preventiva. Escandalosa, alarmant, cop a l'estat de dret. Són només alguna de les moltes qualificacions que veus més que autoritzades han etzibat a la injusta situació de Jordi Cuixart i de Jordi Sánchez, així com Oriol Junqueras i Joaquim Forn, que no oblidem, porten 75 dies tancats a Estremera. Ara mateix, a l'estat espanyol, s'estan vulnerant drets bàsics i fonamentals. No estan garantits alguns drets i llibertats. La injusta situació dels presos polítics ens demostra que s'estan vulnerant el dret d'expressió, d'opinió, de manifestació, d'associació i participació. Als presos se'ls restringeix el dret a participar de l'activitat política. Han estat empresonats per ordre d'un tribunal que no era competent per fer-ho, l'Audiència Nacional. No s'han respectat els principis d'imparcialitat ni d'independència judicial. S'ha vulnerat el dret a la presumpció d'innocència. No se'ls ha garantit el dret a preparar la seva defensa. Jordis, sou l'exemple viu de la lluita pacífica d'un poble per a una societat més lliure. Ens volen aïllar i estem més units que mai. L'esperança és més forta que la tristor. La voluntat d'una Catalunya millor i unida és més forta que el rancor. I no oblidem, tots som a la presó sense haver estat jutjats. No hi ha escletxa pel dubte. Tots 4 estan retinguts per l'Estat per raons polítiques. No defallirem. Seguirem alçant la veu per denunciar tants cops com calgui aquesta injustícia mayúscula. Avui, una vegada més, exigim la llibertat immediata de Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras i Joaquim Forn. Justícia, justícia, exigim justícia. Visca Catalunya! Visca la República! We only raise
és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Quan vull sempre en saber, malalt d'amor del meu país. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els pobles tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, tant se val, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor al meu país. Espera. Ara, el meu país és tan petit, sempre dintre del cor, si és que la vida porta lluny aquí. Com que van vistes, mentre no descobreixin detectors per secrets del cor, tant se val, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor al meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. I és així